Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodio. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Benvinguts i benvingudes a l'episodi 22 de Mindcast 30. Ja portem uns quants, sí. Avui farem una mica un joc o farem una anàlisi doble de la mateixa moneda, les dues cares d'una moneda. Per una banda, farem una mica de resum i parlarem sobre el llibre El monje que vendió su Ferrari i per una altra parlarem del broker que no vendió su Ferrari, que és la cara oposada d'aquest mirall. Aleshores, si us sembla bé, anem a estudiar una miqueta aquesta controvèrsia o aquesta paradoxa d'aquestes dues visions que poden indicar uns camins a la vida. Com sempre, a Mindcast 30 intentant analitzar idees, llibres i a vegades una mica també rascant una mica el crostó. D'acord? Vinga, va, comencem. Començarem pel monje que vendió su Ferrari, aquest llibre bastant interessant, amb un despertar inesperat. Aquesta història comença quan comença no fa amb saviesa ni amb molta calma ni amb serenor. Comença amb un home que està a punt de morir, Julian Mantel, un advocat d'èxit, símbol perfecte d'allò que al món occidental anomenem triomf. Aquest home es desploma enmig d'un judici mentre defensa un cas que ja ni recordava per què havia acceptat. El cor li diu prou, però no és només el cor, és la vida sencera que ell mateix ha anat comprimint fins al límit. Una vida plena d'agendes impossibles, de nits sense son, d'un ego inflat i de silencis que mai s'ha atrevit a escoltar. Julian és un home que ho tenia tot, excepte a si mateix. I aquest col·lapse, aquesta caiguda sobtada, no és només un episodi mèdic, és el trencament d'un mirall. El mirall en què s'havia observat durant anys, convençut de que l'èxit exterior compensaria el seu buit interior. I aquí explota el paradigma. Aquí comença la crisi que Robin Sharma converteix en el relat iniciàtic. La crisi que no és només una pèrdua, sinó una revelació. Quan es desploma davant de jutges i advocats, davant d'una sala que el creia invencible, el món li recorda una veritat incòmoda. Pots guanyar totes les batalles professionals i perdre l'única que importa de veritat, la que lluites amb tu mateix. I en aquell instant, amb el cor en pausa i la vida en suspens, en Julian entén que s'ha convertit en presoner del personatge que ell interpretava. Davant l'abisme, pren una decisió que pocs prendrien, desaparèixer, i no com una fugida covarda, sinó com a acte d'honestedat amb ell mateix, deixar enrere l'advocat, l'home que acumulava victòries i objectes, per anar a buscar el que mai havia trobat, un sentit, un propòsit. Aquest és el seu veritable despertar, un despertar que no ve de la llum, sinó de l'ombra. En Julian, una miqueta, ven el Ferrari, i això és el que dona títol al llibre. Es ven la seva mansió, ven els quadres que havia comprat per impressionar a visites, ven la imatge, la reputació, la identitat que havia anat construint per agradar un món que mai l'havia fet feliç. Deixa tot enrere, com qui treu pedres d'una motxilla que pesava massa. I se'n va cap a on? Cap a l'Índia. I no com a turista espiritual, sinó com algú que necessita desaprendre per tornar a aprendre i per tornar a néixer, per sobreviure. El seu viatge no és idíl·lic, és dur, físic i emocional. Es troba en pobles, deserts, monjos, silencis, fam, calor, pluja, fred. Molta confusió, la seva pròpia confusió, però cada pas que el separa del seu vell món l'acosta a un altre, el món dels sages de Sivana. Els sages de Sivana no són un grup místic envoltat d'una aura irreal, són un símbol d'allò que hem oblidat. Representen la consciència profunda, la presència radical, l'essència humana, abans que la societat s'esguerri en pressa i comparació. Ells no imposen renúncies extremes, no prediquen dogmes, no reclamen obediència. Senzillament viuen d'acord amb un centre interior que no trontolla amb el vent. Quan Julian els troba,
no hi troba gurús, sinó persones que han entès el que ell no havia sabut veure. Que la felicitat és una pràctica, no una conseqüència. Que el benestar és una disciplina i no un premi. I que la pau no apareix quan tot va bé, sinó quan tot està ordenat per dins. A través de metàfores poderoses, el jardí de la ment, el lluitador silenciós que protegeix la porta del temple, el llum que només brilla quan el deixes aferrar-se al soroll, Sharma construeix una faula que funciona com un mapa per tornar a casa, però no una casa física, la casa interior. Els sages li ensenyen visualització, respiració, autodomini, gratitud, autosuperació. Però sobretot, li ensenyen allò que no s'aprèn a cap llibre, a mirar-se a si mateix sense por, a seure amb ell mateix, a reconèixer que l'èxit real neix d'un cor ordenat. Cada ensenyament dels sages apunta a una idea única i intransferible. El món exterior és una prolongació del món interior. Quan ordenes la ment, ordenes la vida. Quan calmes l'esperit, calmes el caos. Quan tens un propòsit, tens un far que guia les teves accions. Quan tens disciplina, pots sostenir aquest far sense que el vent de les circumstàncies l'apagui. L'èxit deixa de ser un resultat buscat amb desesperació i es converteix en una conseqüència natural d'una vida alineada. I aquesta és la gran revolució del llibre. Convertir la saviesa espiritual en un manual pràctic per l'ànima moderna. Tot i que alguns crítics el consideren una mica naïf, el llibre continua captivant perquè no parla de màgia, parla de coherència, i la coherència és escassa, és molt escassa en aquest temps. La simplicitat que proposa Sharma no és superficial, és molt radical. És reduir el soroll fins que es pugui escoltar la pròpia veu. Després va venir l'adaptació cinematogràfica, que no té la profunditat del text, com sol passar. Però si una virtut fa visible la metàfora, es veu el Ferrari com un tòtem d'accés, també veiem el rostre cansat i exhausta d'un home que ho tenia tot i que tanmateix estava buit. I veiem en imatges el contrast del llibre, el que narra la velocitat occidental davant el silenci oriental. Potser la pel·lícula simplifica, però recorda una veritat que no es pot simplificar. Quan vius per acumular, alguna cosa es trenca, i sovint és el que menys vols perdre. Quan Julian torna, ja no és el mateix home, però no torna a predicar com un profeta, sinó per compartir-ho com a amic. No vol convèncer, només vol contagiar. Explica al seu amic i company de despatx els principis que ha après i el convida a provar-los amb una humilitat que abans no tenia. I aquest és el veritable poder del relat, que no ofereix fórmules màgiques, sinó gestos possibles. El silenci de primera hora del matí, la gratitud que aterra la ment, la disciplina que estructura el dia, el propòsit que dona sentit als esforços. Aquest llibre és una invitació a deixar de sobreviure i començar a viure, a fer una vida que no s'escapi entre els dits, sinó que es pugui habitar plenament. I aquí passem a la cara oposada del mirall, el llibre d'Hugo Anaya, El broker que no vendió su Ferrari, del 2024. Perquè si la història de Julian Mantel comença amb un home que fuig de l'accés, aquesta comença amb un home que decideix mirar-lo de front. El protagonisme del llibre d'Hugo Anaya no és un asceta, ni un home desencantat de la riquesa, ni un esperit en fugida. És un home que creu que la riquesa no és enemiga de la consciència, sinó una energia que cal canalitzar amb maduresa. Mentre Julian escapeix del soroll per trobar la pau, aquest home, aquest broker, aprèn a buscar pau dins el seu soroll. No hi ha ni un Himalaya ni un monestir, sinó un despatx de vidre amb vistes a una ciutat que palpita. No hi ha silenci absolut, sinó un telèfon que sona, pantalles que bateguen i decisions que pesen literalment milions d'euros o dòlars, en aquest cas. Però malgrat aquesta estètica corporativa hi ha alguna cosa igual de profunda que neix dins seu, la intuïció de que no cal renunciar a tot per trobar sentit, que la plenitud no depèn de buidar la vida, sinó d'omplir-la amb coherència, que pots estimar el Ferrari sense que el Ferrari et governi, que pots formar part del mercat sense que el mercat devori la teva identitat. Aquest és el mirall oposat del de Sharma, no per negar-lo, sinó per completar-lo. El llibre d'Anaya parteix d'un principi atrevit. L'ambició no és dolenta quan és neta, quan no és compulsió, ni comparació, ni validació social, quan és energia, quan és força vital, quan és una manera de créixer. L'ambició ben col·locada és un motor espiritual tan vàlid com qualsevol meditació. Aquest broker no s'avergonyeix de voler prosperar, no amaga el desig de tenir diners, llibertat, opcions i experiències, però tampoc no vol ser esclau del sistema que li dona aquesta prosperitat. Vol participar-hi sense perdre's, vol pujar,
però no vol caure en el buit existencial que tant havia vist en col·legues que van confondre prestigi amb identitat. Aquest home entén una cosa que molts oblidaven. El problema no és voler molt, sinó voler a cegues. La clau no és la mida del somni, sinó la direcció. En un món que sovint demonitza el diner o el glorifica sense matisos, ell defensa una posició molt més humana. Si tens ètica, si tens propòsits, si tens arrels, els diners poden ser l'eina i no el teu tirà. I sobretot pot ser una forma d'expressar el que tens i no una cuirassa per tal de tapar el que et fa por. La vida del broker té una estètica molt diferent a la del monjo. Està envoltat de pressió, de terminis, de clients, de números que ballen, de mercats que canvien tan ràpid com els estats d'ànims humans. És un univers on qualsevol error té conseqüències immediates, on la por conviu amb l'adrenalina, on l'ego és temptador, però la caiguda és dura. I tot això, enmig d'aquest caos, ell troba un espai per preguntar-se: qui sóc realment? Què vull fer? Què vull construir? Quin sentit té tot això? Aquestes preguntes no li arriben en un temple, ni una muntanya, ni uns pergamins, com el llibre de l'Ogmandino, sinó en un ascensor, en un taxi, a una reunió, a una nit sense dormir revisant gràfics. El seu viatge interior neix del mateix lloc que li dona estabilitat i inestabilitat alhora. La filosofia que descobreix no prové de grans mestres espirituals, sinó de persones que han sobrevingut al ritme de la borsa sense perdre la humanitat. Mentors que parlen d'autoconeixement més que de dividends. Col·legues que han après a posar límits. Figures que han entès que l'èxit té un preu i si no vigiles el pagues amb la salut, les relacions o el sentit de la vida. Ell aprèn que la disciplina no només és matinal, sinó psicològica, que la meditació no només es fa en una estona, sinó també davant d'una pantalla en vermell, quan el cor vol accelerar i tu decideixes respirar, que la pau no és absència de soroll, sinó ordre interior, que l'espiritualitat no és només una contemplació, sinó decisió constant, permanent, en condicions difícils també. La pregunta deixa de ser com puc escapar del món i es converteix com puc estar despert dins d'aquest món? Aquesta pregunta m'encanta. Anugo Anaya proposa una visió nova. No cal triar entre èxit exterior i pau interior. Es poden tenir les dues coses, però amb condicions, i aquestes condicions són profundes, exigents i radicalment humanes. La primera ens diu treballar per propòsit. No treballes per diners, sinó per dignitat personal. Els diners arriben com a conseqüència, no com a brúixola. És com el pagès que planta els tomàquets i els recull. Li dones amor als tomàquets que t'arribaran. Serà una conseqüència de l'amor que li has donat. Construir una identitat, no una façana. En un món de màscares corporatives, aquest broker decideix no dissoldre's, defensa la seva veu, els seus valors i el seu estil. Té alineat a l'interior amb l'exterior, aquestes dues persones que moltes vegades no els tenim a la mateixa sintonia. Escollir projectes que sumen. No tots els negocis valen la pena, no totes les oportunitats són oportunitats reals. Hi ha projectes que engrandeixen i projectes que corrompen, i ell aprèn a detectar la diferència. L'èxit sostenible és interior. No pots mantenir un Ferrari si el motor del teu interior està trencat. No pots tenir una vida d'alta intensitat sense tenir pau de fons. Per a ell, el Ferrari no és un símbol de vanitat, sinó un recordatori. Cada vegada que el condueix pensa: això és fruit del meu esforç, però també de les meves decisions. No deixis que això decideixi per tu. És una manera de mantenir l'ego controlat, sense amputar els teus somnis. La imatge final és poderosa i trenca tots els estereotips. Mentre Julian Mantel ven el seu Ferrari per iniciar el seu despertar, aquest broker pren la decisió oposada, no el ven. I no perquè estigui ferrat, sinó perquè ja no en depèn d'ell. El lliga al present, no al passat, el converteix en símbol d'una transformació interna que no requereix desposseir-se de res, sinó relacionar-s'hi diferent. El seu viatge no és una renúncia material, és una renúncia molt més difícil. És renunciar a la necessitat d'impressionar. És renunciar a la por de perdre-ho tot. És renunciar al soroll que ve de fora. I també és renunciar a confondre valor amb preu. Quan un home és capaç de mirar els seus béns sense identificar-s'hi, aleshores és lliure. I aquest home arriba just aquí, a la llibertat interior dins del mercat exterior. La seva conclusió és clara i madura. No cal vendre el Ferrari, cal vendre les pors. No cal fugir del món, cal deixar de fugir d'un mateix. I no cal dissoldre's en l'espiritualitat, cal integrar-la. No cal triar entre ciutat i muntanya, cal saber qui ets a cada lloc. I així aquest llibre formula una tesi moderna, valenta i potser molt necessària. Que pots aspirar a molt sense deixar de ser tu. Pots créixer sense trair-te.
Pots avançar sense perdre la teva ànima. El repte no és tenir coses, és no ser possessiu de res. El repte no és l'èxit, és la consciència. En el fons, aquesta és la resposta contemporània a la faula clàssica. No cal renunciar a l'abundància si l'abundància no t'allunya de tu mateix. I aquesta idea tan simple però tan revolucionària és la que dona vida al broker que no vendió su Ferrari. Si mireu una miqueta el Club de la Lucha, me'n recordo una frase que diu The things you own, they end up owning you. Les coses que posseeixes acaben posseint-te. El que fa aquest broker és trencar aquest paradigma i tu ser el propietari de la teva vida, conduir tu el teu Ferrari, que és la teva vida, la teva joia, no? Una mica metafòric tot. A primer cop d'ull, aquests dos llibres semblen molt contradictoris, no? Aquest que ven el Ferrari i l'altre que no. Un abandona el món material i l'altre l'abraça. Un busca saviesa en l'aïllament i l'altre en el ritme frenètic de la ciutat. Un s'allibera del pes i l'altre aprèn a portar-lo. Però si ens aturem a escoltar el que diuen de veritat, descobrim que potser no estan tant en combat, sinó en diàleg, que no són oposats, sinó que expliquen dues estratègies diferents per la mateixa pregunta. Com viure una vida que tingui sentit? Perquè tots busquem el mateix. Tant el monjo com el broker busquen pau, busquen sentit, llibertat interior. Un renuncia a l'accés perquè el consumia, l'altre renuncia a la dependència de l'accés perquè el limitava. Són dos camins que parteixen d'un mateix punt. El moment en què ens adonem que la vida que hem construït no sempre coincideix amb la vida que volem viure. La vida és una successió de decisions, no? Aleshores, aquí hi ha un fil que travessa les dues històries i que probablement travessa també la nostra. La cadena acció, reacció, repercussió. L'acció és el que fem, la reacció és com el món respon i la repercussió és què fem nosaltres amb aquesta resposta. Julian actua venent-ho tot i marxant i el món reacciona obrint-li portes cap a mestre, saviesa. La repercussió és la transformació personal. El broker actua quedant-se allà, ferm. El món reacciona amb pressió, amb soroll, amb reptes. La repercussió és aprendre a trobar aquest silenci interior mitjançant l'ordre mental i el propòsit. Dues decisions, dues reaccions, dues repercussions. Però un mateix principi. Triem el camí, però no triem les seves conseqüències. Només triem què farem amb elles. El gran missatge, aleshores, no és si has de vendre el teu Ferrari o el teu BMW o no. El gran missatge és si has de vendre la identitat que no et deixa ser. Potser hi ha persones que necessiten marxar lluny per retrobar-se. Potser hi ha persones que necessiten quedar-se i aprendre a respirar dins el caos. El que importa no és el context, sinó la consciència. I no és la forma, sinó el fons. Aquest és l'ensenyament silenciós que ens uneix a aquests dos llibres tan interessants. El de Sagi de Sivana, els mentors del món financer apunten una idea essencial. El caos exterior només es pot sostenir quan hi ha ordre interior. Recorda això. I l'ordre interior només arriba quan actuem amb coherència. Coherència vol dir que el que fem, el que pensem i el que desitgem apuntin cap al mateix lloc. I quan això passa, la vida flueix i quan no passa, ens encallem. Si haguéssim de resumir aquestes dues històries en una sola frase seria la vida és acció, reacció i repercussió, doncs. Aquesta triada no només descriu llibres, descriu la vida mateixa. Cada decisió, petita o gran, escriu una part del nostre destí, i no perquè tot estigui predeterminat, sinó perquè cada gest obre una porta o una tanca, i perquè cada porta que travessem ens transforma. El monjo que ven el Ferrari aprèn que l'èxit sense pau interior és una derrota. El broker que no ven el Ferrari aprèn que l'èxit sense propòsit és un laberint, i nosaltres, aquí al mig, aprenem que el que importa no és el cotxe, sinó el conductor. Potser el sentit de la vida és això, entendre que cada acció tindrà una reacció i que cada reacció reclama una repercussió conscient. Entendre que no podem evitar el que la vida ens porta, però sí podem decidir com som davant d'això. Aquest és el missatge final. La vida no es tracta de tenir o no un Ferrari, es tracta de tenir un rumb, direcció, i aconseguir-ho amb coherència. D'acord? Aquest triangle és el que decidirà el nostre camí. Bé, fins aquí aquest episodi de Mindcast 30. Hem vist les dos cares, que al final no són tan diferents, però dues maneres d'enfocar la vida, els camins. Vale? Moltíssimes gràcies per haver arribat fins aquí, per escoltar, per pensar, per acompanyar-me en aquest viatge, on cada llibre és una excusa i cada idea una porta que s'obre. Si aquest episodi t'ha ressonat, si t'ha fet qüestionar alguna cosa o simplement t'ha acompanyat mentre caminaves, conduïes o feies una pausa, t'agraeixo de veritat que ho comparteixis. Mindcast 30 creix en tu, en cada recomanació, en cada missatge i en cada persona que decideix dedicar-me una part del seu temps. Recorda que si vols donar suport al projecte, una valoració, m'agrada, un comentari, són més importants del que sembla. Ens retrobem molt aviat al proper episodi.
Fins a llavors, pensa, cuida't, pregunta't i viu amb intenció. I si tens un Ferrari, vel-lo o no, això ja és cosa teva. Que tinguis un molt bon dia.